Gastó, escrit per Kelly Di Puccio i dibuixat per Christian Robinson, Andana Editorial. La senyora Marilina mirava els seus nous cadells, Fifi, Fufu, Olala i Gastó. T'agradaria tornar a veure'ls? Fifi, Fufu, Olala i Gastó. Oi que són preciosos? La senyora Marilín pensava el mateix. Els cadells van créixer en un tres i no res. Hi havia tres que eren de la grandària d'una tassa de te. El quart, però, va continuar creixent d'una altra manera, fins que va ser de la grandària d'una tetera. La senyora Marilín s'enorgullia d'ensenyar els seus cadells a ser gossos com cal. Els ensenyava a beure a glopets. Ja no va vejar. La senyora Marilín els ensenyava a lladrar, però sense cridar fort. I els ensenyava a caminar amb elegància i a no córrer mai. Punta taló, punta taló. Pot a prop, pot a prop, pot a prop, pot a prop. Els cadells també se'ns ensenyava a lluir el color rosa, a arrossegar les galetetes i a passejar amb estil. En qualsevol de les lliçons, Gastó sempre era el que més s'esforçava, el que més practicava i el que tenia el somriure més gran. La senyora Marilín estava encantada amb tots els seus cadells. Fifi, Fufu, Olala i Gastó. Va arribar la primavera i la mare, molt orgullosa, estava impacient de mostrar els seus tresors. Es va portar al parc a fer la primera passejada en públic. Hi havia moltes coses a veure. Narcisos, aneguets, gossos... Espera un moment, qui són aquests d'aquí davant? Rocky? Ricky? Bruno? I Antoinette? La situació era incòmoda. Les mares observaven els cadells. Els cadells s'examinaven els uns als altres. Sembla que hi ha hagut un error molt greu, va dir la senyora Bulldog, trencant el silenci. Ui, ui, va admetre la senyora Marilín amb tristesa. I què hi podem fer? La senyora Bulldog no sabia com solucionar-ho. Crec que haurien de deixar que trien ells, va respondre finalment. Gastó i Antoinette encara eren joves, però així tot es van adonar que hi havia hagut una confusió. Els dos cadells van començar a fer voltes i voltes al voltant del grup. Gastó caminava amb elegància, Antoinette corria amb audàcia, Gastó lladrava fluixet, Antoinette lladrava amb ganes. I quan per fi pararen, els cadells havien canviat de lloc. Ara sí. El que havien fet semblava que era el correcte, però no els feia sentir bé. Aquella vesprada, Antoinette va tractar d'adaptar-se a les seues noves germanes, però a ella no li agradava res que fos delicat, refinat o rosa. Puaf! A l'altra banda de la ciutat, Gastó tractava d'adaptar-se als seus nous germans, però a ell no li agradava res que fos fort, brut o marró. Ex! Antoinette i Gastó no eren els únics que tenien dificultats per adaptar-se. L'endemà, la senyora Marilín es va oblidar de tanta formalitat i va tornar corrent al parc. La senyora Bulldog ja hi era esperant amb la seua colla de cadells forçuts. Sembla que hem comès un error terrible, va cridar. Ui, ui, va admetre alegrement la senyora Marilín. Aquesta vegada, Gastó i Antoinette no van tardar gaire a canviar de lloc. Ara sí, el que havien fet semblava correcte i a més es feia sentir bé. Des de llavors, cada dia, les famílies es reunien al parc per jugar. Rocky, Ricky, Bruno i Antoinette donaren als cadells Poodle un parell de consells per ser més forçuts. De la mateixa manera, Fifi, Fufu, Olala i Gastó donaren als cadells Bulldog un altre parell de consells per ser més tendres. I molts anys després, quan Gastó i Antoinette s'enamoraren i van tenir els seus cadells, es van ensenyar a ser el que ells volgueren.
I conte contat, conte acabat.